sabem que tu ets un home de poques, però encertades paraules. De pocs, però efectius fets. I de més discreció que lluïment, que per això ja estic jo. O no? Pobre nano, és que... Tot i així, aquesta és la teva festa i hi ha coses que en una festa no poden faltar. No falten els convidats, no falta la sorpresa inicial, no falten els globus, no falta el menjar, ni el beure, que no li falti a la Gemma, sobretot. No falta el pastís, ni l'anys i anys per molts anys, o qualsevol altra cançó d'aniversari de rigor. Ni falta el discurset que sempre ha de fer algun convidat graciós i més donat que tu el protagonisme. El teu problema, carinyo, és que en el teu cas, aquest convidat sóc jo. Però qui millor que jo pot parlar en nom de tots després d'haver passat ja gran part de la nostra vida vivint junts i compartint tantes coses? I en nom de tots vull dir-te que som tots aquí avui amb molt de gust, contents de ser-hi, contents de veure't com el que ets, un tio genuí, el nostre Albert. Has fet 40 anys i a mi, que em fa 15 que t'estimo tant, em sembles un interessantíssim xaval de 40. També em sembles altres coses que no diré aquí, bàsicament perquè hi ha els nostres pares i la nostra filla. I parlant de la Júlia, ara que t'has queixat, mig seriosament, mig en broma, els darrers dies del fet de fer-ne 40, havies tingut mai abans d'ara tantes coses boniques? Tenies als 25 anys o als 30 algú tan especial com la Júlia amb tu? I potser més important encara, havia guanyat aleshores el Barça 2 Copes d'Europa? Havies anat a 1000 concerts dels U2, del Bruce, d'aquest tio, el Marilyn Manson, dels Pavarotti, Nassau, dels AC/DC, perquè jo deia AC/DC i em va dir que no, o Amaral, o tots aquests. Havies escoltat als 20 anys el Requiem de Mozart a Santa Maria del Mar? No. Mai com ara, Albert. Has d'estar molt content. Mira al teu voltant, i és gairebé tothom. Ai, ostres, clar, i en una festa hi ha una altra cosa que no pot faltar, que són els regals. Vam pensar a fer-te un regal bomba entre tots, que era un sopar íntim amb el Tomàs Molina. Per allò que a tots dos us agrada tant mirar el Meteocat. Abans ho comentàvem, no? En veritat? Abans ho dèiem, que ara quan comenci a mirar obres pel poble ja seran jubilats. Guai. Però és que no ha pogut ser. A la porta avui era el partit, per tant tampoc ha pogut venir. I llavors ens va acudir la idea, una idea brillant. Primer van dir que sí, però ahir, just ahir, de veritat, al vespre, en Bono tenia una faringitis brutal i t'envia molts records, però prega que l'excusis. Tornades els diners, no, Montse? I tant! Aquí, sobretot, con lo que t'has pagado. Així que, finalment, de moment, uns regals. Júlia. Què em dones? Què serà? Què serà? Ai, no! No serà un CD? Un CD? Mega CD. Home, solida. Oh! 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 No pot ser! Oh! No pot ser! Uau! Després, el Tato. Vine, carinyo, vine. Vine. El Tiet, el Tiet. Què és això? Què és això? Què és? És el vídeo. És el vídeo. El vídeo! Això ho ha pintat de veritat. Va, de veritat. Vosaltres recordeu tot això? Gràcies, eh? La llana, és que no s'apareix. El cabella. Clar, com que no tinc cabella, ara com no. El cabella. Mola. Ala, que forta me parece.
Sí, sí, és veritat, eh? Ah, sí, sí. Ah! Oh! Per molts anys, papa! Olé! Olé!